La lluita contra les malalties oncològiques és una tasca que científics d'arreu del món estan duent a terme per acabar amb aquesta plaga que afecta milions de persones. Aquests treballs d'investigació estan demostrant la relació entre l'alimentació i els factors de risc que el cos humà té a l'hora de contraure aquest tipus de malaltia. Per tal de divulgar i promoure bons hàbits en l'alimentació, l'empresa Rural Salut i l'espai monomeucèutic de Berga van organitzar el taller d'alimentació saludable i càncer, una sessió inclosa dins del programa de divulgació del càncer que els professionals de Rural Salut estan duent a terme a la comarca del Berguedà des del mes de febrer. L'objectiu del taller és principalment, dins de tota la informació que en l'actualitat tenim a l'abast, és centrar conceptes i desmitificar tot el que és informacions a vegades que tenen a veure amb què podem fer i què no podem fer en relació a l'alimentació i a la prevenció i protecció del càncer. El taller consisteix una miqueta en una primera part, que és assentar conceptes sobre el que és menjar bé, menjar tot el que diem alimentació saludable, des d'una perspectiva molt global, i ensenyarem d'una manera molt pràctica a com preparar un plat complet, a com seleccionar aliments segons els nutrients, i una segona part que té a veure una miqueta en centrar també informació sobre el que és la relació de l'alimentació saludable i el càncer. Compartir l'evidència que hi ha fins al dia d'avui, que hi ha molt poqueta però molt clara sobre la relació que hi ha entre els dos temes. I per acabar parlarem una miqueta de consells a incorporar per prevenir, consells a nivell d'alimentació, per prevenir i manegar alguns símptomes que tenen a veure amb la malaltia. Quan parlem de bona alimentació, no és només ingerir aliments que ens proporcionin una bona dieta alimentària, sinó també com manipulem aquests aliments, com els mengem i com els cuinem, factors que ajuden a prevenir el càncer. Ara ja s'ha vist, tenim evidència fins al dia d'avui, que l'alimentació juga un doble paper en relació al càncer. Per una banda pot ser un protector a nivell de la malaltia i per altra banda també pot ser un factor de risc. Un protector, per exemple, té a veure, ja s'ha vist, aliments que tenen a veure amb augmentar o disminuir el risc, per exemple, del càncer de colon, com per exemple és un excés de consum de carn vermella, per exemple. Com aquest exemple, hi ha molts més que han demostrat aliments concrets o tipus de dieta concreta amb la protecció o l'augment de risc de la malaltia. I per altra banda, ja comencen a tenir informació també sobre el que és factors de risc concrets, per tot el que són la manera de cuinar dels aliments, la manera de manipular-los i la manera també, les proporcions que mengem dels aliments, per exemple, tot el que és fregits i aliments en proporcions inadequades, que tenen a veure també una miqueta, i s'està estudiant, la relació que té a veure amb augment de càncers, sobretot de caràcter digestiu. La millora de la qualitat de vida i la salut promovent una bona alimentació és una tasca de divulgació que cal fer. La gent de Rural Salut, a més de promoure bons hàbits a l'hora de menjar, també promouen diferents activitats relacionades amb la salut que podeu consultar al seu web. Des de cuinalia.cat volem compartir qualsevol iniciativa que millori la salut de la ciutadania a través de bons hàbits alimentaris i la promoció de la salut a través dels aliments.